demà farem una primera mostra de rebuig, un primer minut de silenci amb totes les administracions i també amb la ciutadania en el lloc dels fets, a la mateixa plaça Catalunya. Convoquem un minut de silenci per mostrar que efectivament no tenim por, que estem units contra la barbàrie en defensa de la pau i de la democràcia més que mai. Per tant, demà serem a peu de carrer a les 12 del migdia en aquest minut de silenci, que sabem també que es farà a molts altres ajuntaments i, insisteixo, ho agraïm moltíssim perquè ens farà sentir molt acompanyats i acompanyades. I després d'aquest minut de silenci, més endavant, doncs, evidentment farem altres actes de rebuig d'aquest atemptat terrible, però demà em sembla molt important sortir al carrer i sortir junts per dir que no tenim por.